Estem a la boca nord del túnel de Toses, 3 graus de temperatura, esperant el tren que que ha dormit a Puigcerdà, ha anat fins a la Tor i ara se'n va cap a Hospitalet. Em costa parlar perquè la rasca és guapa, això sí. Jo amb calça curta, a 3 graus positius, Com un campió, així. Esperant que vingui, doncs ja no pot trigar pas gaire, que per cert ja va sortint de la Molina amb 4 minuts de retard sobre els horaris. És que són la polla. Són la polla. I encara volien allargar més els horaris com tal de no fotre les obres de manteniment que em requereix aquesta línia. De fotre el camp però cagant hòsties, em cago en Déu. Bueno, estem aquí esperant, l'únic que ve és un cotxe pel costat, però no crec que tingui pas gaire ja. L'he sentit a pitar. Aquí algú que ja ve de buscar bolets. Aquí el tenim, a pas de tortuga, o sigui que no m'estranya que acumuli els retards que porta. És per flipar. Bueno, jo crec que arribaria abans a peu a Barcelona que al ritme que ve el col·lega. Potser és que no li han donat corda. Pues mira que per aquí Puigcerdà foten uns esmorzars que val la pena, Sí, sí. Aquest per mi que encara no ha esmorzat. Ja el tenim aquí. En un parell d'hores arribarà a la meva alçada. Bueno, anem a veure quina és la unitat que ha dormit avui a Puigcerdà. La 111, la primera que va ser reformada. Caram, doble composició. Ara va ir a divendres. La 092. La 092. Clar, va ser divendres i ahir va pujar el semidirecte. O sigui que avui deu haver marxat primer el de la via 3 i ara el de la via 1. I aquí s'ha acabat el que donava. Me'n vaig a buscar bolets.